aquesta entitat? És molt senzill. O sigui, si tu alimentes l'estómac d'una persona, li dones de menjar un dia, com a molt. En canvi, si alimentes la seva ment, no només li dones menjar de 100 anys, li dones llibertat absoluta. No la teoria, la pràctica. Nasco Feeding Minds, tal com diu el seu nom, Feeding Minds és alimentar ment, no estómacs. Jo vaig entendre que els meus companys que em van acompanyar durant tot el camí i el 97% que van morir per falta de formació, informació i una oportunitat. No venim aquí per les coses que la gent diu. Veníem perquè hi havia una falta de formació, informació i una oportunitat. Si estiguéssim bé a casa nostra, tinguéssim oportunitats, hi havia prosperitat, forma de prosperar, ningú hagués marxat a casa seva. Per tant, jo no vaig arribar per ser més fort. Jo vaig arribar per complir el meu propòsit de vida, que és ser la veu dels que no van arribar vius i sobretot treballar per evitar que altres nens no pateixin el que jo vaig patir. I la millor forma de solucionar aquest problema en l'origen és formació, informació i oportunitat.